Som la cooperativa L'Arrabal, una bona colla de gent, diverses edats, famílies i cultures. Calidoscòpica com la vida. El que volem és construir un cohabitatge aquí, al vell mig del barri vell de Manresa. Per cuidar-nos, per conviure. I també per relacionar-nos d'una manera diferent amb l'economia, el veïnatge i la ciutat. I ho farem canviant els paradigmes econòmic. La vivenda és un bé comú i ha de ser social. I no especulativa. Ambiental. El sosteniment de la nostra vivenda no ha de ser car per al planeta. que també és un bé comú. Per consens. Mirant-nos, escoltant-nos. I buscant sempre l'acord. Què? Molt bé! Molt bé! Per què? Per transformar el capitalisme i l'individualisme. Tornar a la tribu. Solidaritat. Perquè els somnis i els ideals hem de plasmar-los. I és en el comú I en la cooperació que en som capaços. Perquè una altra forma de viure és possible! Ei, bon dia. Estem aquí, Qui vol una infusió? Jo, sisplau, infusió. Com es presenta la cosa avui? Mira, avui me'n vaig acabar l'escola i m'emporto l'aran, Sí? l'aran i l'om, sí, i els meus. D'acord. La Maria es queda al menjador que s'ha fet sota el peu. Vale, Bueno, vosaltres també. d'acord, doncs jo farem una cosa. Aviso als de cuina que hi haurà 2 persones més a dinar. L'hom i la... Escolta, a la tarda que passava a Laia hi havia... A les 6 els Venen A les 6 venen els de l'esplai. l'esplai. Jo hi seré perquè ja hauré tornat. Ja els hi passaré jo les claus, d'acord? Aran, va. Vinga, vaig a posar-ho això, Avisar els de dalt, vale? Vaig a les misses,